picture perfect memories scattered all around the floor. Reaching for the phone 'cause I can't fight it anymore. And I wonder if I ever cross your mind. For me it happens all the time. It's 1:15, I'm all alone and I need you now. Hola, el meu nom és David. Soc el docent del mòdul formatiu d'operacions de muntatge de sistemes informàtics. Al mòdul formatiu impartirem a Castellvell del Camp, amb unes magnífiques instal·lacions que ha cedit l'Ajuntament, concretament la seva casa de cultura que s'anomena Cal Barratxó. El mòdul formatiu consisteix en el muntatge i el manteniment d'aquests sistemes informàtics, així com l'aplicació teòrica i pràctica que faran els alumnes. El projecte laboral consistirà en portar a terme tot el que són els 16 municipis el manteniment dels seus sistemes informàtics tan importants avui dia com són les tecnologies de la informació. Intentarem que els alumnes aprenguin tant la teoria com la pràctica perquè la puguin aplicar de manera eficaç i eficient a cadascun dels municipis. And I wonder if I ever cross your mind. For me it happens all the time. It's 1:15, I'm a little drunk and I need you now. Em dic Tomàs i soc educador amb el mòdul forestal que es va aprendre. Aquest projecte tindrà la seva aula a la primera planta de l'Ajuntament de Pratdip i la pràctica es farà en terrenys forestals de l'Ermita de Santa Maria. It's 1:15, I'm all alone and I need you now. Hola, em dic Rubén, som el monitor del mòdul de polimantenidor d'edificis, que se realitza a Hospitalet de l'Infant i en aquests moments fem la teoria de l'ofici a nivell d'empreses i la segona fase realitzarem el projecte laboral següent. Adaptació de 3 lavabos a la residència municipal. Arranjament de l'habitatge del Brussel·les. Excursió al marge de pedra de l'organització en Frensa. Execució de la peana de la instal·lació de l'antiga sínia. I arranjament dels bancs de la via Augusta. Gràcies. Oh baby, I need you now. When she was a young girl, she used to play with me. Hola, soc el Manel, professor de rehabilitació d'edificis d'aquí a Vinyols. Ara estem a les escoles velles, que és on farem les classes teòriques. El nostre projecte és la rehabilitació de les golfes de la casa consistorial de l'Ajuntament de Vinyols i els Arcs. El nostre projecte principal és això, la rehabilitació de les golfes, que es tractarà sobretot de repicar les parets per ressaltar la pedra i el totxo vist, a part de resultar i arreglar els possibles desperfectes que puguin tindre. També el tractament de les bigues de fusta, neteja i tractament. També el que hem de reobrir les obertures a la façana i col·locar la fusteria exterior. A part d'això, hem de canviar també tota la fusteria interior de les golfes, l'aïllament de la teulada i la formació d'un fals sostre. A banda d'aquestes feines, pintura tindríem també de les parts que s'hagin de pintar i també la substitució de la part elèctrica, tant com de calefacció i aire condicionat.
També ajudo als alumnes a preparar-se per la prova de graduat en ESO i per les proves d'accés a cicles formatius. Les matèries compensatòries que imparteixo són les llengües, òbviament el català, el castellà, les matemàtiques, la geografia i la història. Els continguts treballats a classe són per reforçar els aprenentatges bàsics de les àrees instrumentals. La metodologia utilitzada es pot dir que és participativa, activa, funcional, integradora, grupal i flexible. En definitiva, la clau és crear un ambient educatiu positiu on el professor no és un simple instructor, sinó un guia en el procés d'aprenentatge dels alumnes.